Aquest cap de setmana, fira no ha hagut. Baixar tampoc. Faure, no. Abu bou. I la meva ara també vam fer 6 bous. 6. Una correguda, no? 6 bous en una correguda. Pues bé, l'Almenara i el Faura, els dos han anat a l'aire. S'ha acabat el bou? L'Almenara encara ha pogut traure un puntet. Ha pogut traure un puntet perquè ja ha trencat aquesta dinàmica de no puntuar. L'ha trencat ja la dinàmica. Però és que jugava contra el penúltim. I era un partit que ja era precís, que aconseguís els 3 puntets. Però tampoc ha pogut ser. I, bueno, en el descompte poguessin empatar. El quart no va jugar, va descansar. El Faura, com he dit, va anar a Betxí i allí li ficaren 3. 3 roscos. El Faura juvenil, bueno, en certes millories, ja pareixer que ja s'han vist algunes millories, però bueno, no sabem el que esperem que duren. Va empatar a casa, no penseu que havia guanyat, però va empatar a casa, que ja també ha trencat la dinàmica de derrotes. No? Va empatar a 3. Les xicones de Faura anaven a Campo Robles, que allí fa fred per castig. Allí tenien que jugar en bufanda i en passamuntanyes, del fred que fa, i també caigueren, 3-1. I el quart femení va jugar a casa davant del Moncofa, un dels aspirants ahir de la Pometa Alta, i, bueno, el resultat jo crec que ja vam parlar moltes vegades que no és el més important. El més important és que les xicones pues, van agarrant quilòmetres, van fent equip i això és el que es tracta. Varen perdre 0-5, però bueno. Pues bé, ja fent un xicotet resum, bueno, dir que una observació que la setmana passada se me va passar, de que ni el Faura de pilota ni el quart de pilota han passat a la final. Ningú dels dos del torneig de Dicor. Ningú dels dos. En la partida d'ida havien perdut per tanta diferència que el quart no es va presentar en la segona partida i el Faura pues, ni ho he preguntat perquè havia sigut un desori també. No? 70-15. Sí que sabia que no n'hi havia ninguna opció. No? Bé, una vegada fet el resumen, vaig a presentar-vos als convidats d'avui. A la meva esquerra tinc a Aitor Alcobert. Bona vesprada, Aitor. Buenas tardes. Bueno, bé, no? Muy bien, sí, muy contento. Bé, ja les xiquetes ja van agarrant aire. Sí. I el que és l'equip masculí, pues bueno, s'han ficat ara al mateix nivell de tots els equips en qüestió de partits. I, bueno, ahí estem, no? La Copa també... No, seguim al davant. Sí, dentro de nada nos enfrentaremos contra el Valencia en el campo de Mestalla, en la Copa, ¿has visto lo visto? No, Mestalla no, tiene que venir el Valencia. Tendrá que venir aquí, sí. No, pero sí. No sé si se puede un equipo de primera división jugar en un campo de césped artificial. Sí, hombre, sí. ¿Sí que se puede? Sí. Pues entonces que vengan ellos aquí. Sí, porque a Cataluña algunas veces cuando tocan a jugar... Vaya por Cataluña... Que hay todos los campos estos de tercera... ¿División de Josh o en sí, tercera división sí, pero primera es que no pensaba que no, ¿eh? Pensaba que no. No, pero cuando va un equipo de primera, que la Copa del Rey... Ah, ya vale, ya te entonces entendido. Tienen que jugar, ya te entendido. Jugar en eso, ¿no? Y bueno, Tinka Nereida. Hola, buena vespra. Jugadora del Quart. ¿Cómo estás, Nereida? Muy bien. Has venido por primera vegada a la tertulia. Sí. Esperem que te trobes a gust y... I perquè tornes a repetir, perquè sí, diuen, quan a un li agrada la coqueta, pues, igual repeteix. Claro que sí. Molt bé. Bueno, ahir un partidet que bueno,
els primers 10 minuts 2-0, però després ja tingueren que patir per marcar gols. Sí, la veritat que sí. Sí, sí. Com se trobeu? Com se trobeu vosaltres? Bé, poquet a poquet estem començant, bueno, començant sobretot este any, i això, i poquet a poquet, pues, anar fent camí. És la primera vegada. T'has posat a jugar esta campanya? No, no, jo t'ho des que comença el quart. Ah, sí? Entonces jo t'hauré vist allí correr, pot no? Pot ser, pot clar, ser. Clar, clar, clar. Pa, que han entrat amb la careta, tapaeta. Claro, ara hi ha més mascarilles. I continua esta paeta, i això, bueno, Juan, bona vesprada. Bona vesprada. Has anat al Menara i almenys un empat ha pogut aconseguir. Un empat i un partit que estigui... Estigui bé. Estigui bé. Va ser entretengut. Home, ja veus... Sis gols. I el partit no se va resoldre hasta el temps de descompte. Exacte. El keeper padejava, se perdia, no? Sí, sí. Si algú li s'havia ocorrit anar-se a casa antes, l'havia cagat, no? Sí, claro. Molt bé. I les xicones van anar a veure-les també? Home, com està mandado. Ahí. I bé, no? Quan? Bé, les xicones. I per primera vegada ha entrevistat a una jugadora del quart, a la portera, a Laura. Que guany, per mi està sent la revelació de l'equip. Molt bé, la portera. Molt bé, sí, molt bé. Sí. Bueno, Aitor, començarem parlant de les xicones del quart, perquè igual Nereida té una miqueta de pressa i se fa un poc tard. Ja portem uns quants partidets. I quin anàlisi pots fer-nos tu de l'evolució? Pues bueno, como en las estadísticas, tú miras la clasificación y bueno, vamos, penúltimas y tal, pero si te fijas en las estadísticas, que es lo que siempre les digo a las chicas, en cuanto a goles en contra, la verdad es que para ser un equipo recién, ser nuevecito y muy jóvenes y tal, pues vamos, creo que llevamos 33, 34 goles en contra. Y claro, que miras, por ejemplo, la última lleva 100 goles... No, sí, casi 100 goles en contra. El Alcora. Creo que lleva casi 100 goles en contra. Y bueno, al final, pues sí que es verdad que me estoy centrando mucho en trabajar lo defensivo y poquito a poco vamos a ir al ataque. Y contra un equipo que la verdad es que ahora mismo el equipo está sorprendiendo, que es el Drac de Castelló. Metimos nuestros tres primeros goles, que quedamos 3-5. Y ayer, por ejemplo, estuve mirando y le ganó el Drac de Castelló 2-1 al San Lorenzo. Sí, equipo sí, sí. Muy fuerte el San Lorenzo. Sí. Entonces eso, para ser nueva las chicas, que es lo que hablábamos cuando vino Brisa, para ser un equipo nuevo, excepto 4 o 5 jugadoras, creo que están avanzando muy bien. Y la verdad es que yo por mi parte estoy muy contento con ellas. Y lo bueno que lo hablábamos, que el grupo no se ha roto. Todo lo contrario, cada vez hay más unión. Sí, porque no es fácil, ¿eh? No es fácil. Que un partido se perga, dos se exactamente. Perga, tres se perga. Exactamente, que eso siempre se lo digo a ellas, que de verdad que hay que agradecer el esfuerzo de saber cómo vamos y aún así siempre estar, vamos, que aún así todas las semanas me toca hacer convocatorias porque siempre vienen. Entonces, eso ahí, es muy bonito. Ayer tenía 6 en la banqueta, ¿eh? Tenía 6, sí, sí. Tenía 6 en el banquillo, sí. Y eso ya es, los 6 son 10. Está muy bien, sí, de verdad. Son 18 el máximo. El máximo son 18 y la verdad es que está muy bien. Ya te digo, es un equipo femenino que acaba de empezar a jugar a fútbol, tener tanta plantilla, de verdad que está súper bien. Y eso, y la verdad es que están avanzando todas muy bien. Yo estoy muy contento. Ya no la tienen ni es equipos que van de avant. No, tan, de verdad, además. Tan completa. Además, claro, el Moncofa creo que tenía 2 o 3 cambios. Sí. Creo que fue la Magdalena... Más de lo mismo, el Canet creo que tenía un cambio 2 también, o sea, equipos que van arriba. El Fabra no me sana en un cambio. El Fabra va a dar un cambio nomás. Sí, bueno, pero el Fabra creo que también empezó con una plantilla amplia y bueno, al final sí, por bueno, una cosa ahora, u otra. Sí, ahora sí, ahora sí. Fabra es como si hubiera caigut l'autobús a un barranc, ¿sabes? Sí. Bueno, puede pasar. Y yo que sé, lesionades. Claro. Bueno, Nereida, y tú... Siguiendo que ya habías jugado abans, en el equipo de abans, ahora en esta... nova reiniciació de l'equip. Com estàs veient el projecte? Com te trobes tu allà? Bé, la veritat que bé. El que passa que són pues, xiquetes i pues, es falta això, pues, començar i tocar el baló, que fa molta falta. Depende, això, molt bé. I això, la veritat que molt bé. No és com el primer any, que sí que n'hi havia més gent que sabia i tal, però bueno, poquet a poquet jo crec que anem per bon camí, la veritat. Clar que sí, s'ha vist l'evolució, no?, dels primers partits
que vos ficàvem prou gols i ara ja pràcticament ja no vos en fiquen. Sí, costa, però poquet a poquet. Sí, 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 sí. Estem intentant-ho i sí. Fem algo, fem algo. Ahir jugàveu contra les que van quartes, eh? I bueno. Ja hauríeu vist que és un equip que està molt fet. No, sí, la jo me'n recorde que quan la Manuela de Taelia jugava en el futbol base Sagunto, mira si fa ja anys, eh? El Moncofa ja existia. Entonces, mare meua, i damunt la constitució física que tenien... se nota molt, això. Ja això se nota molt. Sempre era precís que s'apoderaren del valor sí. Sempre, perquè eren xiques, ja quallaes, i tant tècnica com físicament. No, sí, la veritat que sí. Costava, però bueno, bé. Quina posició te fica, Aitor? Mig defensiu. Mitja defensiu? Bona faena que ha donat, eh? Molt abans bona, però... Abans ja rere i abans, eh? Mare meva, com costa. Entonces tu vas a fer el treball brut de l'equip. Intentem fer-lo, sí. I fer lo millor possible. Ja. Tobillos, ne toques prou? O... Sí, claro sí? Que sí. Pues jo no veig moltes tarxetes en les actes, eh? No, la veritat que no, se no, portem bé. Per tocar tobillos no... No. Se portem bé, ho fem dissimuladament. Te diria que les úniques amarillas que han habido fue el dia de l'Estivella i alguna sí. Más por protestas al árbitro porque tienen tela, pero bueno, eso ya lo sabemos. Y, pero creo que por una entrada dura, a lo mejor una de Ainhoa, creo, el último partido puede en casa, el último partido en casa, sin contar el de ayer, pero muy poquitas amarillas. Y mira que les intento decir que peguen, ¿eh? Pero bueno, pero... No li feu cas al mestre. No, son duras, ¿eh? Son duras. Sí. Son duras. Li fem prou de cas, la veritat. Home, si vos diu que és un veu i no... Home, no, són duras. Hay que decir que son duras. És que... Hi ha vegades que per molt que faces no... Claro. No pots fer res contra l'altre, que és més gran. Yeah. Bueno, i ahir, Neida, vos fiquen un gol, vos fiquen dos, per exemple, ahir als 9 minuts ja estàveu 0-2. Vosaltres la il·lusió no la perdeu. No, la veritat que no. Jo almenys parlo per mi com si no mos marcaren i jau i avant. A donar la cara i jau, que és el que estem. Jo sempre he dit així en la tertúlia que vosaltres no teniu que fijar-se en el marcador. No, una, claro perquè no. En Benifairó no n'hi ha. Una i s'ha de venir, s'ha de tenir. I l'altra perquè teniu que anar a divertir-se i avant. No, sí, molt bé. És a divertir-se, no és altra cosa. Enguany és a divertir-se. L'any passat, l'any que ve, ja veurem molt bé. Però enguany és a divertir-se sí, i avant. I a disfrutar, sí. I a dependre de tot el que se puga. Jo, els vostres partits els veig, jo estic relajat en vosaltres, mirant-vos jugar. És la veritat. Sí, sí, sí. Molt bé. Jo també. Sí. Tu no, que tu... Si s'entera el metge, li dirà, pues cada vegada que te fiques nerviós, que me penses ir a buscar... Vés-te'n allí, molt bé. Vés-te'n al partidet. Bueno, i ara la pròxima jornada, a Segor. Aitor, estos países que també són durets. Sí, sí, además conocemos alguna chica de por allí y es un equipo bastante duro. Pero igualmente se lo decía ayer el otro día a las chicas. El otro día, por ejemplo, jugamos contra un equipo que es el San Lorenzo, que nos mete gol en los primeros minutos y no nos vuelve a meter hasta el minuto 86, que pues hice un cambio de formación para ver si podíamos meter algún gol y nos metieron el segundo, no pasa nada. Al final pues tenemos que intentar arriesgar ahí para ver qué podemos sacar. Y fue un partidazo de las chicas, la verdad. Y, por ejemplo, luego el día de Villarreal, que son las líderes, creo... No, sí, actualmente son las líderes. Son chiquillas que juegan muy bien a fútbol. Pero es lo que les decía, es que realmente por muy fuerte que sea un equipo, si el equipo está bien plantado, es que el susto lo puede dar. Al Drac de Castelló le das un susto porque en el momento iba 2-0 perdiendo contra el Drac de Castelló. Le metes el primero y es que les pones un poquito con el miedo. Luego te mete el 3-1 y luego ya creo que fue... No, 4-1, 4-2, 4-3 y ya lo hemos metido en el 5-3. Uh-huh. Pero quiero decir que al final, en un momento de despiste, puedes hacer mucho daño. ¿Es posible, Aitor, que los primeros minutos siempre hemos fijado algún gol? ¿Eh? Me gustaría que esto te lo dijera en el lo que dije ayer. Es que lo digo y pasa. Digo que en los primeros 15 minutos es fundamental que no nos marquen ninguno. Y es diro y pasa.
Exacte. Aixina que té que callar-se la boqueta i no dir-ho. Exacte, que no ho diga, que vos ho diga una setmana antes. Muy bien. No, al final, eso de encajar goles en los primeros minutos también es mucha falta de experiencia. El hecho de... son muy jovencitas, no saben activar desde inicio como tienen que activar, entonces eso al final, eso también es trabajo de los entrenadores, el meterles poquito a poco el hecho de ya estamos enchufadas, ya estamos concentradas, ya tenemos que estar aquí en el partido. Pero bueno, es eso, es falta de experiencia. Las otras chicas de Moncofa, junto con el Villarreal, porque Villarreal son jovencitas, pero es un equipo muy bien hecho. El Moncofa, a mi parecer, lo vi un equipo completísimo. ¿Y el Canet? El Canet yo veía jugadoras que destacaban, pero no veía un equipo muy completo. Quiero decirte, tenía una delantera que le faltaba. Que... Lucía. No, yo no digo Lucía, yo digo Andrea. Andrea Clemán la apoya, es muy buena esa chavala. Luego tiene extremos muy buenas, tiene alguna central muy buena. O sea, tiene jugadoras buenas. Pero es que en Moncofa yo no vi ninguna jugadora, ni incluso desde el banquillo, que desentonara. Vi un equipo muy completo. Entonces, al final, claro, tener un titular y un banquillo muy completo te hace que en ningún momento el equipo baje de nivel. Y yo, personalmente, junto con el Villarreal, a día de hoy los equipos más completos. I pa postres, el Moncofa ahir tenia la número 10 i xal tota. No, la 10. La central? Sí. Bueno, sí. Que era la primeta, però alta. Que les traia totes i en qualitat. Sí, sí, les traia totes i la número 10. Uf, ixa, ixa, ixa. Tu ves quan jo també me fijé? Ixa. Ja ho sé, ja. Bueno, i què és que a l'eixir al partit, hi ha 10 o 15 minutets que... Així com... Dormides. Com xalades o... No, dormides. Dormides. I ja està, no n'hi ha més. No n'hi ha més. És que no n'hi ha més. Anem dormint. Teniu que vindre de casa despertes ja, no? Muy bien. Sí, això sí. Que calentem antes, però... Sí. Ja eren les 5 de la vespre, eren, l'hora sí de la siesta ja s'havia acabat. Però bueno, era diumenge. Bueno, i ara se n'aneu a Segorb i com s'agarreu vosaltres un viatge anant a Segorb? Se l'agarreu a gaudir, després ja pensareu si xueu per lo matí amb Mozaret. No, de moment no. És xuar i a casa? Xuar i a casa, que és diumenge. És que cau diumenge, és igual que caiguera dissabte pot ser, però diumenge és un poc complicat. Bueno, Aitor, jo li ho dic a Juan, seguir, que els resultats no me resulten a mi... molt cridaners, en el sentit de... No. Com ha començat ara mateixa i... No, sí, de verdad. Es lo que decía antes. Los equipos que están por mitad tabla, y bueno, sin contar al Cora, la mitad tabla, tienen incluso hasta más goles en contra que nosotras. Sí. Es que al final, cuanto menos goles recibes, más posibilidades tienes de... Claro. Por eso yo soy un equipo... O sea, a mí me gusta mucho encajar los mínimos posibles para... La sorpresa la darás. Y luego cuando trabajas en ataque... Y también te digo que poquito a poco nos estamos atreviendo más a hacer alguna presión arriba. Que claro, como somos un equipo que estamos plantadas abajo, en el momento que vamos a presionar, sorprendes. Y estamos robando esos balones. ¿Qué nos falta? Trabajar el ataque para poder solucionar mejor esas jugadas. Pero es eso. Que no sé, estoy viendo muy bien a las chicas y la evolución, de verdad que la estoy viendo súper rápida. ¿A que chugaba ir de extrem dret? No. ¿Eh? Noah. Es rápida, ¿eh? Noah. pero falta una que vaya a rematarle. Sí. Pero es que, mira, para que lo entiendas, la chica que tú dices, tiene 16 años. La otra chica que juega delantera tiene 14 años. Entonces, es que es muy joven. Es que... Y aún es lo que te digo, la que jugaba en el otro lado, que es Miriam, esa chica también es banda, supuestamente. Es banda. Las dos juegan arriba, las dos delanteras. Es banda, entonces está acostumbrada a jugar de otra forma. No está acostumbrada a entrar a rematar. Entonces, les tengo que enseñar aún. Nos faltaban también algunas chicas con mucha experiencia. Y es que yo me doné cuenta de una cosa, que ni han algunos jugadores que pareix que tinguen obsesió, tenen opció de tirar el baló avant per dins del camp, i, sin embargo, la obsesió que tenen és despejar fora. Sí. Sí, pero eso es por miedo. Es que... Claro, es miedo. Eso es miedo por cometer un error. Y siempre se lo digo. Y es que me da igual que cometan errores. Me acuerdo un partido contra el Drive de Castelló que nos metieron un gol por eso. Por la controlo, no despejo.
Me dice la portera que es suya, me quedo aquí. Entonces, no, me tiran un gol por una tontería. ¿Qué pasa? Que es que no tienen esa experiencia de en esas situaciones qué hacer. Las tienen que vivir para aprender. Es que niña Vega es que están a soles y sin embargo, sí. La tienen fuera. Sí. No, sí, que sí, toda la raó. Pero això és que es falta lo que diu Aitor, la pausa de confiança de l'experiència. Bueno, això és Es, por ejemplo, las chicas del Villarreal, por ejemplo, tú sabes que están jugando desde toda la vida. Entonces, esas situaciones ya las han vivido de pequeñas. Aquí las están viviendo ahora. Lo que pasa es que no es lo mismo vivirla contra chicas de 7 años que contra chicas ya curtidas que no te van a perdonar un gol. És la diferència, per això. Se trobeu en el sistema este perquè crec que és precís que el comenceu, com diu Aitor, a defensiu, a nivell defensiu, tindreu ben controlat, llegir alguna contra. Vos trobeu còmodes, Aixina? Sí, clar que sí. Vos trobeu còmodes, no? Clar que sí. Perquè ja sabeu que jugar Aixina abans, és més entretengut, més bonic, però... No, sí, però millor Aixina. Però millor, no? Si trobeu a gust, m'he referit. Sí, la veritat que sí. És un sacrifici continu, no? Estar ahí... La veritat que sí. Aguantar. La veritat que aguantar costa molt. Però bueno, ho intentem, jo ho aconseguim moltes vegades, que és el que compta, i ja està. Aixina ha marcat 3 golets, i poquet a poquet que no se queda ahí, que vaig apujant la cosa. És possible que més al davant de la temporada pues, tragueu algun punt més i a l'Estivella sí. Se tirareu damunt de l'Estivella i l'Alcora jo crec que no puntua però l'equip i això en Cachua? No, l'Alcora no tiene tan mal equipo como para, o sea, son chicas muy pequeñas también, son muy jóvenes pero las vi jugar contra el Canet. Sí. ¿Vale? ¿Y cuál es la diferencia? Que ellas no juegan tan defensivas pero tienen alguna jugadora que te puede dar algún susto en l'Alcora. Creo que tiene alguna jugadora, creo que la que vi, la número 15, una con pelo corto, que la chica juega muy bien. Juega muy bien. Es lo que te digo, al final es tener alguna con mucha experiencia que destaque, que te pueda echar una mano. Yo pienso contra Alcora que podemos hacer un bonito partido. Puede ser un partido bastante bonito. Ahora, el partido que estoy deseando que llegue es el Estivella. El Estivella. Es un partido que estoy deseando que llegue. Sí, pero vienen así, ¿no? Sí. Bien, por eso mismo. Quiero que o sea, va a ser bastante bonito. Así que ya veremos qué tal. ¿Y Alcora tenía que ganar allí pronto? O... Creo que vamos allí primero, Alcora. Bueno, y el partido del Onda también, ese partido también va a estar guay. Es que el Onda y también está Ibai. El Onda también, sí, exactamente. Son partidos que son los de, entre comillas, son los de nuestra liga, que claro, son los que claro, van a... Claro. Ahí es donde van a aprender, o sea, eso es... Ahí es donde van a saber lo que es un partido con intensidad, un partido igualado... ¿Sabes? Esos partidos van a estar bonitos para ellas. Total, claro. Que li teniu ganes a l'Estivella. Sí, jo sí. No, totes. Sí, totes. Tots tenim ganes. Per l'últim que passa, sí. Sí, sí, la bueno. Veritat que sí. Jo lo que me fijé és que vos veig ben posicionades en el camp. O sigui que en la tàctica que vos fica el míster, jo vos veig que esteu ben posicionades en el camp, però arriba el moment de controlar el valor... I no sé què passa, que no. Tenen com a gallines. És? No, no, això no ho ha dit jo. No, però és aixina, és aixina. És que... Val, ho anem totes. I jo no m'explique que estiguin ben posicionades en el terreno de xoc, se perguen els balons en seguida d'una manera que... Això és el que han parlat a des, Juan. Sí, no, és l'experiència, la falta d'experiència. Claro, i anem totes a per ell per intentar-lo agarrar. El tema táctico, que és el que tu dices, el tema de la col·locació... Es todo mecanismos. Son sí. Mecanismos que yo les... Son engranajes que yo les voy enseñando. Van todas haciendo el movimiento y lo tienen súper cazado. Luego, en las disputas, van muy duras. De verdad que lo que pasa es que ya están las diferencias de cuerpos, pero van duras, van duras. Y si te fijas en el partido, robamos muchos balones en campo contrario. Luego ya falta solucionarlos o no. Pero robamos esos balones. Luego está lo que hablábamos, la falta de experiencia, la falta de... Les queda mucha mejora aún técnicamente. Bueno, claro, pero això se fa jugant partits. Claro, muchos claro. Partidos, claro, claro. Jugant partits. En una temporada no, en varios. Yo me había fijat que estaba el partit en marxa i tu, a la gent de la banqueta, estaves diguent-los com protegir el valor. Claro, es que en todo momento tengo que aprovechar para enseñar. Es más, es una cosa que vamos a trabajar esta semana, porque es una cosa súper importante, porque si no puedes dar un pase, si no puedes regatear, si te bloqueas, protege la pelota que te van a pegar y es falta. Y es que, entonces, respiramos. Es que lo respiramos. Que tú dices, es que tú tens el balón ahí, si fas aixina,
si la contrària te ve per darrere, o te té que fer falta o te té que pegar la volta, i entonces tu tens l'ocasió d'anar-te a pagar l'altre puesto. Exactament. Això ho havies... Estava sentint-te com el dius tu, claro. A les de la banqueta. Por eso, al final, es que es eso. Es que, claro, llevo desde los 4 años jugando a fútbol. Claro, claro. Entonces, son gestos técnicos que llevo aprendidos desde hace... Això és, Juan, lo que acaba de dir el Aitor, és com si un té una carrera de músic, per exemple, que té un alumne que ve de primer any. No pot ensenyar en el primer curs tot el que ha après el que té la carrera. Claro, sí. Té que passar molt de temps per a que saber agarrar l'instrument, saber bufar, bueno, són moltes coses, no? Jo és que la veritat és que quan vaig als partits observo molt, i moltes vegades me fique al costat de les banquetes i sempre tens que dependre. En tants anys que estic ficat jo en tot això, i sempre tens que dependre. Totes les dies aprenc algo. Bueno, totes les dies. I jo aprendo de les xiques. És que, claro, es que en tot moment. Bueno, ara escoltareu la entrevista que va fer Juan a Laura, la portera, però també escoltareu entrevistes a Manolo, l'entrenador del Faura, a Baqueret, a Mar, a Javi Campos, a Josep Navarro, a Fer Juan, que va estar allí en la corona, Lorenzo Vicent, el consejero d'Esports. Bueno, totes aquestes entrevistes escoltareu conforme anem fent cada partit, les cròniques, no? Però ara aneu a escoltar a Laura, la portera. Bueno, así estem en la portera del quart femení, Laura. Hola, bona vesprà. Buenas. Bueno, avui encara que saps que ha perdut, però per lo menos he donat la cara, no? Sí, claro, como todos los partidos, siempre intentamos dar el máximo. Què sent una portera quan se veu que és, per mi, la millor de l'equip? Pues la verdad es que eso me da muchísima seguridad. En el campo, a la hora de jugar, me da muchísima seguridad, y también el apoyo de mis compañeras es como que me siento muy por encima y me gusta eso, me gusta sentirme así. Jo veig, i molta gent també veiem, que teniu molt de mèrit, que conforme esteu en la classificació, que és comprensible, és comprensible perquè heu començat en guany, i com és l'ambient que n'hi ha, perquè jo veig que totes teniu molta alegria, veniu molta gent a entrenar, i després sou una pinya, Claro, como has dicho, somos una piña, nosotras somos como si lleváramos toda la vida juntas, y mira que solo llevamos como 2 años entrenando juntas y cumpliendo 1 año este año justamente, y bastante bien. O sea, es un apoyo muy, muy bueno, la verdad, a la hora de jugar, y eso. ¿Has jugado en algún otro equipo antes tú? Sí, yo empecé con 5 años de jugadora en el equipo de mi pueblo, y después dejé el fútbol una temporada y me empecé a poner de portera. Jugué en el La Llosa femenino, y también jugué en el Villarreal, estuve de pequeña, y ahora estoy aquí otra vez. ¿Quines aspiracions tens tú de cara al futuro? Pues yo aspiro a seguir en este equipo. La verdad es que me gustaría que en un futuro, como nuestra capitana, estar en este equipo y estando en la portería, que la verdad es que me hace muchísima ilusión esa mentalidad. Pues bien, pues muchas gracias y enhorabuena por la temporada que estás haciendo, pese a los goles que se encajan, pero hay que comprender, como yo siempre estoy diciendo la tertulia del córner, que habéis empezado este año, la mayoría de las jugadoras, habéis empezado este año a ver un balón, como aquí el que dice, y eso tiene mucho mérito, y aguantar conforme está aguantando y haciendo el grupo que estáis haciendo. Muchas gracias. Vale. Vale. Ahora nos anem a Camporrobles. Camporrobles. Bueno, allí el Faura femení va perdre 3-1. Va anar en una suplent només. La portera habitual continua de baixa. La Judit, li diuen, no? Sí, Judit. Pareix ser que diuen que ara pel Torró ja començarà a entrenar. A comprar el torro, yo comencé. Sí, pero ahí no chuaba la portera que chuaba. Pero es que la portera que chuaba habitualmente, ahí tampoco
No estava. Tampoc estava. Aleshores, doncs, havia ficat... Iris. Que escoltareu la crònica de Mar San Francisco i veureu que insinua que Iris té una altura... Bueno, Juan, jo crec que... Més que jo i que Aitor? Una cosa... No, més. La meva cosina. És la teva cosina? Bueno, doncs ell la coneix més que nosaltres. Eh? I la xiqueta pues, havia fet el que havia pogut també. I els gols pues, els ficaren per dalt. Els ficaren per dalt. Ella votava, però claro... al Fabra li passa el mateix. Als 5 minuts li marquen el gol. Eh? Només al començar el partit, pap, el Gambel. En el minut 11, Mar, en un penal, va poder empatar. I ja en el 14 se tornen a ficar per davant les de Camporrobles i en el 60 marcant el 3-1. Bueno, havien dominat el partit pràcticament tot, ja s'havia vist una miqueta més de control de valor, però aquelles xicones en contraatacs, que és el que crec que Aitor està pretenent fer, en contraatacs puntuals, pues, havien marcat 3 golets. I el que compta és els gols, la possessió, pues bueno, no compta molt. Si la possessió no és efectiva, no compta molt. Bueno, s'han ficat ja la penúltima, Faura, crec. Sí. I a la pròxima jornada rep a l'Eliana, que és la novena en 10 punteig. Faura té 4 punteig. Ha vist que el Bienza ha tornat a guanyar, pareix que s'està reforçant en les jugadores, no, Juan, perquè està reviscolant. Sí, no m'ha ficat en la plantilla, si ha canviat. Està reviscolant, ja té 6 punteig i ja ha passat a Faura. O sigui que el Faura està a 2 punteig del Bienza ara. Està a 5 punts de la salvació. I a 5 punts de la salvació que està el Rafel i el Pedralba. Però bueno, anem a veure si ara en estos Nadals, que ha dit Aitor... Se recupera el Pare Noel recarregat així de paquets, en grossos, pues sí. I se recuperen la portera i algú més, perquè està ahí Elena també malalta i jo què sé, n'hi ha 5 o 6. Bueno, n'hi ha alguna xicona que l'han operat i serà impossible que se recupere. Però bueno, esperem que Nadal sigui en pa bé, el Torró siga pa bé. Escoltareu a Mar San Francisco. Bona vesprada. Pues ahir el femení del Faura jugarem el diumenge en Camporrobles. Era un partit que a priori anava a ser difícil, perquè ja sense casa sempre ho fiquen difícil, trauen molts punts en casa, fora no tants, però bueno, també sabem que és un equip fort, que entren en força, que van fortes i bueno, havíem intentat preparar la setmana per aquest partit. La veritat que anàvem en esperança de treure algun puntet, encara que fora, perquè bueno, pensem que és un rival més o menys del nostre nivell i ja volíem puntuar un poquet perquè la veritat que portem una molt mala ratxa com ja he comentat de 3 setmanes. I bueno, no res, el partit va començar molt bé per part nostra. Començarem ja en un valor llarg i ja teníem el valor tot el rato atacant la seva porteria. Però sí que és veritat que en una d'aquestes jugades ens farem una contra i hi hagué un córner i no res, antes de 5 minuts de partit ens farem un gol de córner. Entraren a rematar i rematar soles la jugada del Camporrobles, no tinguen res que fer ahir. La veritat que començar un partit que va sent ganes i il·lusió de puntuar i ja te marquen un gol en els primers minuts, la veritat que te trastoca un poquet els plans. Però bueno, sí que és veritat que començarem, no se vinguerem a baix, seguirem a tope i poc després li faran un penalti a Sara, el vaig llançar jo i el vaig ficar dins i se ficarem 1-1. I bueno, he de dir que la possessió del balón tot el partit va ser nostra, és veritat que ja ens van guanyar, quedarem 3-1, però la possessió del balón va ser nostra, diria en un 80% quasi nostra, era una barbaritat, però no aconseguíem finalitzar clar, de finalitzar de molt lluny, perdíem el balón en jugades molt clares, i bueno, elles ens feren com a molt 3 o 4 contres, i en una d'aquelles, pues, bueno, una d'elles xuta un balón de fora de l'àrea, aixina un poquet de mitja volta, que jo pense que no...
no les, ni la seva intenció ficar-la ahir, però la va ficar en tota l'esquadra i es va votar, però no va poder treure-la, perquè com Karina no va poder vindre, que és la que està substituint a Judit, tots aquests partits, no va poder vindre Karina i se va haver de ficar Iris. També és veritat que Iris és més baixeta, però Iris, pues, bueno, votant, l'estrella quasi totes, però això no va poder, això anava per l'esquadra, hauria sigut difícil estar per Judit. I bueno, anarem així al descans, i en descans ho parlarem, els entrenadors mos ho digueren, que així anem per tot, volíem puntuar, volíem treure els punts, veient que podíem, perquè teníem nosaltres el valor, teníem nosaltres el domini del xoc, però van passar els minuts, passant, i no poguérem marcar, i bueno, després de dues ocasions fallides, pues, va arribar al final una contra d'elles, de les poques que van tindre, com comente, i pues, no res, van ficar un altre gol i se queda 3-1. És veritat que en els últims minuts nosaltres s'esperarem un poc perquè volíem marcar i el partit se n'anava un poc ja de... Era un correcall, això, valor per amunt, valor per avall, tot el món correguem per ací, per allà. Era un poc de jaleo, però després no patar, per ací un altre se cau. Però bueno, la veritat que no vam poder fer més, tinguérem moltíssimes ocasions. Pense esta vegada que òbviament tenim que fer autocrítica i tenim que començar a millorar, però pense que em tengo molt mala sort d'este partit també, perquè en tinc moltes ocasions, molta possessió del valor, cosa que altres partits no han tingut, ni tantes ocasions, però més que ocasions era la possessió del valor i xuades boniques, xuades en passes, però no aconseguim fer res. I bueno, és una llàstima no haver aprofitat d'això. També és veritat, com ja he comentat altres setmanes, però bueno, continuem sense Elena Granados, que continua lesionada, Judit, la portera, continua lesionada, esperem que aquesta setmana pugui començar a entrenar. Paola tampoc estava perquè havia d'estar confinada. Les bessones, Maria Teresa i Lucía, tampoc estaven per tema de treball. És a dir, anarem 12, molt justetes, i algunes pues, bueno, que no havien pogut entrenar durant la setmana, però tenim que anar sí o sí perquè no haurem més gent. Així que a veure si la sort ens acompanya un poquet, recuperem les baixes que tenim, recuperem a la portera, que és superimportant, i més una portera com la nostra que t'aconseguís punts, no sols és que estigui ahí i siga portera, és que ens aconseguís punts moltes vegades. I bueno, la necessitem ja, necessitem recuperar tot l'equip, i jo crec que això ens donarà un plus de confiança, perquè hem vist en aquest partit que podem tindre el valor, podem crear ocasions, podem fer-ho molt bé, però ens està faltant aquest poquet de sort i aquest poquet d'estar totes i de notar-ho. Així que bueno, trista pel resultat, però en esperances de poder guanyar la setmana que ve per anar en Nadal, als Nadals en un regalet de 3 punts, i si no, pues, bueno, Nadal fer reset, seguir entrenant, seguir esforçant-se i pues, intentar tornar del Nadal sumant i sin d'esta mala ratxa que portem i sin d'aixòs postos de baix que no li agraden a ningú. Ara ens n'anem, bueno, al camp municipal de Faura, que el juvenil va rebre als Salesians de Borriana. Bueno, és un equip que se pot dir que són de la mateixa lliga. El partit no va començar mal. En el minut 12 hi ha un penal i Claudio va marcar 1-0. En el minut 30 li va empatar els de Salesians. I en el 2-1, el 36, Lato va marcar 2-1. I en el 45, Pablo, el 3-1. Bueno, aparentment era un resultat, pues, va veure si se podia mantindre. Però, bueno. En els primers 5 minuts de la segona part, Aitor, en 5 minuts, dos rojos. Empataren a 3 i ja no se va manejar el marcador. Ja no se va manejar el marcador. Però encara poden alçar el dit perquè en faltant 30 minuts, Javi Gaspar, central, la defensa, no? El van expulsar. Faura se queda en 10 per el doble groga i se van quedar en 10. I van aguantar l'última mitja hora en 10 i estaven 3-3 quan el van expulsar. Bueno, pues un punt que d'alguna manera és com si diguérem trenca la dinàmica de derrotes, no? Esperem que escoltareu a Baqueret en la seva crònica. Ell comenta de que ja s'havia pogut competir, ja s'havia pogut, me referís que ja ha competit, perquè pareix que aquests últims partits poc, estaven molt desanimats i jo no veia les coses bé. I, bueno, ahir anem a veure si també quan passa el Nadal se recuperen alguns i entrem ahir. No és fàcil, sabem que no és fàcil, Aitor? Perquè la primera preferent i això
De juvenils, ahí n'hi ha gallets, gallitos molt... És preferent? Sí, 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 sí. Sí, és una bona lliga. Sí. Va, que havia començat molt, molt bé pel Faura i, claro, les alegries, saps? I ara mira el que es ve el diumenge. I ara estem en la realitat, estem en la realitat i és això. No sols vosaltres que heu començat en uns resultats negatius, sinó que ells que estaven, havien començat en resultats positius, veuen que ara no n'hi ha manera. Com pot ser que antes sí i ara no, no? I també és, una, és un bon moment per vindre-se'n a Vall i tal, i tot, si no se controla bé, si no se controla bé això, no? El fet de que tu el comences bé la lliga i el comences en un determinat jornal, comences a perdre, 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 i ahí te pots vindre-te'n a Vall també, no? Te puedes venir abajo y además es por ejemplo como en los partidos. Tú empiezas ganando un partido 2-3-0, empiezas ganando 3-0 el partido y de repente ves que el otro equipo te empata, ¿vale? Por mucho que tú vayas en igual número de goles, el otro equipo es el que lleva la dinámica buena. Pues esto en Liga yo creo que es parecido. Al final son, aparte de poder de tener el trabajo correcto y que todo funcione bien, sí. Es llevar una dinámica buena, una dinámica mala. La cabeza hace mucho. Tienes, a ver, si por ejemplo empezaron bien la Liga, creo que el nivel de plantilla lo tendrán bueno. No, es que no sé cómo... Sí, es verdad que la Liga Preferente es una liga ya... Muy exigente. Yo jugué en juveniles en Preferente en San Agustino. Y es una liga que ya hay bastante nivel. Está bastante buena. Es muy exigente. Y ellos han tenido baixes en el sentit que s'han passat 5 jugadors a l'amateur i han vengut 4 o 5 de baix, però són de primer any també, que és, home, no és igual que elles, perquè elles, n'hi ha moltes que estaven començant de zero, no? Però pujar directament a primera preferent, sí. Pues... Sí. Però mira, els resultats, els primers partits estaven així bé, per què? Pues no ho sé. La qüestió és que estaven ahí davant, 5-6 en la classificació, estaven ahí competint en els gallitos, però ara de fa unes 5 o 6 jornades per carrere ja no. I pareix que este últim partit, encara que empataren, pues ja s'havia vist que havien competit. És que això fa molt. Sí. Reina, ja, encara que pergues, però si tu competixes, és que la satisfacció és totalment... Clar que sí. És diferent, perquè tu pots competir i tindre mala sort i perdre. És així o no? Sí, no, sí, sí. Una xua puntual, pim-pam, pim-pam, pam. Sí, a nosotros nos pasó, con las chicas nos pasó en un partido en Estivella. El estar dominando nosotros el partido y... Bueno, también el arbitraje creo que fue un poco bastante... De los peores arbitrajes que yo recibí en mi vida... Pero, y mira que llegué tarde a ese partido porque tenía el partido el masculino, pero igualmente el hecho de estar ahí, de tenerlas contra las cuerdas, luego sí que es verdad que te entra mucha frustración de decir, es que nos lo merecíamos, ¿sabes? Que, pero bueno, puede pasarte que cuántos partidos han habido de profesionales de que lo tienen todo pero no ganan. Ahí está. Y al revés también pasa. Y al revés también pasa. También, que no, ese día no te marcha tú el equipo y a mí tienes una chua puntual y marcas un gol y guanyes. Exactamente. Son muy caprichos. Ahora anirán a Camp del Villarreal. Eso, pero yo ya lo que se espera. Ellos van a estar tercers, pero bueno. Pues això, competir, i si poguen treure algun punter, pues això que té. Bona vesprada. El partit del juvenil contra els Salesians de Burriana va acabar 3-3. Va ser un partit que en quant a futbol pues, no havia sigut vistos per part de ningú equip dels dos. Ningú equip havia proposat res en quant a xoc. Però bueno, sí que és veritat que nosaltres havíem fet un partit prou serio, sobretot en defensa, i també en atac vam estar molt bé, ja que les ocasions que vàrem tindre així clares pues les van aconseguir fer gol i bueno, prontes adelantaríem en gol de penalti, un penalti clar que li van fer a Claudio, que ell mateix havia fet gol, i ells pues pese a no fer-nos ocasions de perill en quant a això pues en una falta directa pues mos aconseguissin empatar a 1. I sí que és veritat que després nosaltres tenim alguna ocasió clara que no aconseguim marcar i després pues,
un baló aixina llarg que li cau a l'Ato, conduïs una miqueta i aconseguís cruzar-la de fora de l'àrea, i poc després Pablo aconseguiria el 3-1 i aniríem al descans en un avantatge de dos gols, i sabíem que els primers minuts de la segona part anaven a ser els complicats. I bueno, pues al minut 5 de la segona part aconseguís marcar-nos el 3-2 i poc després ens fan el 3-3. I a partir d'ahí, pues, tenim la mala sort de quedar-se en 10 per la segona groga a Gaspar. I bueno, a partir d'ahí, pues, l'equip va defendre molt bé. Josep, el porter, va estar molt bé fent algunes intervencions molt bones, que va evitar la victòria del Burriana. I bueno, vam aconseguir aguantar 30-35 minuts més o menys en uno menos, i bueno, al final aconseguís un punt, que sí que és veritat que és l'avantatge del descans de dos gols, pues se mos va el partit de no poder sumar els tres punts, però bueno, tal i com havia transcurrit la segona part, que t'empaten pront i te quedes en 10 una mitja hora aproximadament, pues bueno, el punt és bo, al final han tornat a competir, que era lo important, i bueno, vam agarrar sensacions bones també en quant a actitud, i bueno, la setmana que ve, pues, visitant en Villarreal. I això, a veure què passa, anem fora de casa, un camp difícil i un camp molt gran, però bueno, en la il·lusió de poder treure algo d'allí, i ja, pues, vindre el paró de Nadal. Se n'anem a la Corona. Tu, Míria, Nereida, si vols participar, tu, vale. Intervenir, no fa falta que t'hi tinguem que donar pas. El Almenara contra el Mare Nostro, el penúltim. Juan, un partit que se considerava primordial guanyar-lo. Home, era... Hi havia que guanyar per lo bo o per lo criminal, que diuen. I la cosa ja es comença mal, perquè en el minut 12 es fan un gol. En el de neu, empatar Iglesias. Exacte. Sí, però és que en el 29 n'hi ha diverses jugades, dins l'àrea de l'Almenara, i l'àrbit pita penalti. El xuten i la para el porter de l'Almenara. Saca el porter en l'eixida de les defenses per acabant, perden el valor, se fiquen dins l'àrea i es torna a pitar penalti. Exacte, per si acabes. En un minut, dos penaltis en contra de l'Almenara. I això sí que el marquen. Després va fer canvis en la segon part, ja, i que Pau, i que Eric, que per cert va eixir i al cap del moment ja se lesionà. Eric Andrés, no? Sí. Se lesionà, i entonces, pues, claro, tindré que fer un altre canvi obligat, perquè Eric és un xic que té molta velocitat, entra molt bé i li agrada, de fet, tinc que dir que, segons la meva opinió, en la segon part de l'Almenara va ser molt superior al Mare Nostrum. Molt superior. En molt de domini del temps i del terreno de xoc i les posicions i tot. I en el Pau va i fa el 2-2. Falta gol, no? Falta gol, sí. I Pau en la primera part estava en la banqueta. Pues... I creus que no havia així des de l'inici? Pues no ho sé, per què. Molts se ho preguntaven allí, a la càtedra, que estàvem allí, estava sorint també amb mi. I diuen, però si Pau avui és un dia per tindre-lo allí, però, bueno, són qüestions tècniques que els místers sabran el que se fan, no? Bueno, pues va passant el temps, l'Almenara dominava, però a tot i pleni, i resulta que en el minut 88 saca el porter, tenia el saque prou llarg, la peina un delanter, la replega l'home punta, el porter de l'Almenara, que estava
algo fora de la porteria, li la fica per dalt i li fa el 2-3 en el minut 88. El Almenara continua atacant i atacant i atacant per ací, per allà, per tots els puestos, buscant tot el, a veure les solucions per veure si podia fer això. I quan ja estava, ja passarien 5 o 6 minuts, justament, allà estàvem Javi Campos i jo a l'altura del córner, des de la porteria de baix, des de vestidors, saca un córner a l'Almenara, allí pareixia el que diuen antes, el camarote de los hermanos Max, diuen, quan se ficaven una barbaritat de jugadors, tots allí pràcticament damunt de la ratlla de gol, i Josep Navarro s'alça, pam, i de cap, fica el tercer. I l'àrbit dona un minut més. Sí. Dona un minut més, i encara havia tingut una ocasioneta d'això. També tinc que dir una cosa. En 1-2 al descans, en la primera xua de la segon part, aquell, el delanter, se fica a soles davant del porter de Batalla i Batalla li fa un paradón. Sí, li havia fet un paradón que havia sigut decisiu per a mi. També hi ha que veure la picardia de la gent, perquè en el Mare Nostre un jugador que l'any passat jugava en l'Almenara, de lateral esquerre, que li diuen Mata, i ara està jugant en el Mare Nostre. Bueno, pues ixe és el que anà, quan pitaren penalti a favor de l'Almenara, se n'anà al porter ell i digué, si lo tira Fran, que és el número 7, diu, te'l va tirar per l'esquerra. Fran li el tira per l'esquerra i la para el porter. Ai. Això sol passar, no? O sigui, que Mata, que l'any passat jugant a l'Almenara... Claro, mira si sabria per on tirava Fran els penaltis. Sol passar. Bueno, pues a la meva ara s'ha ficat en 4 punts i ahí està el Mare Nostrum, que ara té 8, el Benicarló ne té 9, el Cabanes 11 i el Sibarsos 13. O sigui que de 4 a 13, no? Quan? Ne van 9. Ne van 9. Ne baixen 4. Per això dic jo que és l'Ibarsos el que fa la ratlla. El que marca la ratlla. El que marca la ratlla. O sigui, són 9 punts. Però tampoc pot quedar-se tranquil, els Ibarsos, perquè està ahí. No, no, està a un punt del puesto de descens, no? Bé, clar, però... 12 i 13. Entre 11 i 13, 2 punts. 2 punts. Però aquests dos no poden estar tranquils, però l'Almenara... L'Almenara té que estar, no és tranquil, té que estar preocupatíssims, estan... Jo havia dit unes paraules, havia parlat amb el president, en Arturo, i m'havia dit, ui, antes de començar el partit, dic, Arturo, que n'hi ha alguna novetat? Diu, n'hi ha alguna, però no pa avui. Això vol dir que estan buscant. Estan buscant. Estan buscant gent. És precís que busquen. Bueno, però és no, que... No és precís que busquen, és precís que troben. Aitor, no? Sí, sí, bueno, podem buscar, però si no encuentran, obviamente... Perquè tu creus que estan buscant? Pues no lo sé. Es que yo de Almenara estoy bastante desvinculado. Hombre, buscar sí que estarán buscando seguro, porque al final por necesidad tienes que intentar reforzar el equipo para después de Navidades. Es más, hasta los equipos... De más arriba tengo entendido que están buscando, porque me han preguntado por jugadores que yo conozca. Es algún tío. Es que ningú vol baixar. Tu no vas contar el Betxí. El Betxí ara havia fitxat, estos dies darrere, a dos jugadors de preferent i a uno de tercera divisió. El Betxí? Sí, sí. Hòstia. Ja nos ha igualat a punts a vosaltres. Ja, sí, sí, lo sé. Sí. I fíjate, el Betxí que és un equip que le ganamos bien. I a veure com has començat de mal... Però és que tots els anys fa el mateix, el Betxí, es comença mal, i es comença després a reforçar-se. Jo no sé d'on trau els diners, perquè els jugadors això els tenen que cobrar. A on hi ha aigua de Betxí? Sí, és Betxí. Ah, és Betxí. Sí. Com se diu, Nereita? Sí, Betxí. El que tu digues, home. Pa dir diu Enrique, El Quart no és un club... No és una plantilla per a que equips de categoria superior li agarren el telèfon i li criden?
Hombre, pues a lo mejor alguno le habrán llamado, porque sí que yo personalmente pienso que el Cuart tiene jugadores de bastante nivel, pero claro, aunque es lo que hablamos antes de las dinámicas, o sea, tenemos muchos, o sea, hay jugadores con muchísimo nivel que la putada es que no están saliendo las cosas. No está, igual que el Favora creo que tiene un equipazo, pero no le están saliendo las cosas. Entonces, por ejemplo, el máximo goleador de la liga, si no me equivoco, es Baqueret, sí. ¿Sabes? Y yo siempre lo he dicho, Baqueret es un chaval que si lo tienes delante de la portería no te va a perdonar. Pero bueno, ahora mismo deja al Favora con sus jugadores, al Cuart con sus jugadores que... No, yo no digo res. Que tú has dicho que, sí, que tú sí. no tienes información, pero de la partida del Cuart sí. El otro día vinieron a ver el partido de Copa para llevárselo a algún equipo a Preferente, para saber si hay algún jugador que interesaba para Preferente. Que eso más o menos me lo comentaron. Ahora ya, que gustará o no es otra cosa. Pero a mí desde Almenara me neguen que has que tocado algún jugador del Cuart, pero yo seguro, sé que sí, yo sé que a dos se han tocado. Sí, sí. També tinc que dir una cosa, no els ha tocat el director tècnic, Miquel. No els ha tocat Miquel, que és el director tècnic, Miquel Orenga. No sé quin és, però... Qui s'ha tocat? El qui toca paga, no? Diuen això, paga, ha pagat. Ja ho has dit. A mi, això me va costar a mi alguna Almenara, si ho dic. A mi m'han dit que el que els ha tocat ha sigut Ivan Bueso. Tu saps alguna cosa? No ho crec. Eh? No ho crec. Jo no vaig dir res, jo m'ho crec. Jo el diumenge no havia volgut dir res allí, no havia dit jo, però és que Javi Campos me diu que no, que sí, que els dos germans, antes de començar la temporada, els havien dit si volien anar a Almenara. Els dos germans, Segarra. Però que diuen que no els agrada el projecte. I que sí sabien per on anaven. Héctor, quan el riu fa soroll, No, a ver, yo, bueno, es que me parece muy bien. A ver, entiendo que Iván Bueso llame a los jugadores del Cuart. No me gusta, pero al final hay que entender que cada uno tiene que tirar por su... Claro. Pero estos no se van, ¿eh? No, yo espero. Tengo entendido que no. Ya te digo. Que si deciden irse, pues oye, yo soy una persona muy pacífica, a mí no me gusta, ¿sabes? No. Y es que además, conforme está el Cuart, la directiva del Cuart, bueno, algún directivo del Cuart, me ha dicho que pase lo que pase, no van a donar ninguna baixa. Es que no pueden. No podemos. Es que no pueden. Es que el diumenge passat está en només... n'hi havia un jugador a la banqueta que era Gimeno i estava lesionat, no? Encara que s'hagués lesionat algú no haguera pogut eixir. No haguera pogut eixir. Com van a deixar que se'n vagin jugadors? Ja no, però ja te digo, lo que me parece feo es que sea Iván el que llame a los jugadores de Cuart, sabiendo que él estuvo en Cuart, sabiendo, pero bueno, que cada uno hace lo que... Ella es el segundo entrenador ahora de la sí, Almenara. Sí, sí. No, pero que es lo que te digo, que entiendo que busque jugadores... Claro, pero tiene que buscar. Entiendo que busque jugadores, lo que pasa es que sí que es verdad que veo un poco, a mi manera de ver las cosas, incorrecto que busques jugadores del equipo de Cuart, que también sabes que estamos cortos de plantillas sí. Ahora actualmente... Pero bueno, que cada uno tira por su preferencia. Cada uno tira claro. A defender lo de él. Está claro, y eso lo entiendo. Eso lo entiendo. El entrenador este que té el València, pues, volia emportar-se dos o tres xocos del Getafe. Entonces, no, o sea, por eso, lo entiendo. Això, la veritat és que lo que hi ha que procurar és que dos germans, en este cas, i algú més que tu sabràs, Héctor, pues que ells aguanten el macho i que diuen, si no m'ho mereixem, perquè si ho diuen, per molt que la directiva del Cuart diga que no donen baixes, però si està el xor, pot influir, Aitor, de que un xor vulgui anar sent
I entreixin en una dinàmica passota si no el deixen eixir? Sí, puede influir. Puede influir, obviamente. Yo lo he vivido, además. No es el caso, porque fíjate que además los jugadores de mucho nivel siempre están... son además no están lesionados, menos mal que no están lesionados, y ahí están, ¿sabes? Con nosotros, o sea que nosotros precisamente ese problema no lo tenemos, pero sí que he vivido situaciones en otros equipos de tener el típico jugador estrella, por así decirlo, que no dejas de estar en una categoría donde estamos todos, o sea, ¿sabes? Pero bueno, sí que ha habido algún jugador que por ser un poco pasota, incluso ya no venir a entrenar, sí, el pasotismo ese, y encima ya no traer problemas al equipo, sino porque al final lo sientas y punto, ¿sabes? Sino, pues sí que es verdad que a lo mejor puedes crear algún mal rollo, ese mal rollo que se haga más grande, pero bueno. Aitor, nosotros, Juan, son los dos equipos de la Vall de Segó, no podemos... Ahora tú... Prefereixes primer el quart que l'Amen ara? Voldries que... Home, que se quede, jo el primer que equip ahí. Meu és el quart i després és l'Amen ara. El que passa és que, claro, aniràs allà a l'Amen ara i te diran, tu, bueno, que sí, te llevaran quatre plumes o sis, m'entens? Però, sí, bueno... Menys mal que no li menjaran quatre pèls. Bueno... No. Esperem que trobeu algun jugador i que se reforce ara per... No sé, envieu la carta al Pare Noel, a Reixos, jo que sé, a tots, és que... poden portar algun regal i a veure si se pot millorar la cosa. Escoltareu ahir la crònica de Javi Campos i veureu els dos penals que no se marcaren, el penal que sí que se marca i un gol de la Meara. Veureu les imatges. El gol de Josep. Estava en allí, l'havia gravat Javi Campos conforme estava en contacte. Exactament. Porter! Sí, en Josep Navarro, el capità de l'Almenara, avui no ha pogut ser la victòria, però per lo menos in extremis, i gràcies a un gol teu ha sigut l'empat a 3. Vaya partit avui, més raro. Un partit raro, un partit loco, un partit de molts gols, però bueno, hem tingut per guanyar, hem pogut perdre també, i al final, en l'últim minut, hem tingut la sort que el balon ha entrat. 3 penaltis avui, 2 fallats, sí. 1 per cada equip. Sí, la nostra jugada és un poc rara. Ens piten un penalti, el parem i a la següent ens tornem a fer penalti. Entonces, és com és si... que jo això no ho havia... Estava comentant-ho jo en Cardona i en estos, i això no ho havia vist jo mai en la vida. En un minut, 2 penaltis. 2 penaltis, en contra. 2 penaltis però en contra bueno. De l'Almenara, Sí, sí, sí. Però bueno, després m'ho ha pitat a favor i també l'hem fallat, així que no hem pogut aprofitar les oportunitats. El però mal bueno. És que... La segona part heu sigut prou superiors vosaltres, al Mare Nostrum, Sí, igual que la primera part l'aire li favoria i mos ficava en el valor llarg a l'esquena i mos tocava correr arrere, pues la segona sabien que mos anava a favorir. I pues això, hem intentat apretar i encara així mos han colat un gol a la contra en una pilota, una peina, i després, pues mira, hem tingut apretar fins al final. És que damunt teniu mala sort, un valor que trau llarg el porter d'ells, I n'hi ha una peinaeta i l'agarra al davanter i la poa per l'alta sí, ja duem aixina... a batalla i és el 2-3 en el test de descompte, ja. Ja duem aixina moltes jornades, que estem competint molt bé, competim de tu a tu contra tots els rivals de la Lliga, però per detalleig pues sempre se mos en va un gol, dos gols, i en la situació en la que estem, pues quan te fiquen un gol i és per un detallet, pues tot suma i mos ve... Josep, se mos fica una altra pregunta. Dime. Com se revertix la situació clar que està l'anomenada? Bueno, pues la situació queda molt, per sort queda molt, però això l'única manera que n'hi ha d'eixir d'ahir és treballant, estar junts i anar tots a una, i competir partit a partit, siga el que siga el resultat. Però
l'objectiu és competir tots els partits, i així els resultats arribaran. I també pareix que Eric ha sigut així en la segona part, també s'ha lesionat. Sí, tinc mala sort també, perquè Eric és un xic que desequilibra molt, té molt bon uno contra uno, i als 5 minuts d'entrar l'han tingut que tornar a canviar. Perquè bueno, no se'ns ha fet mal perquè encara no parla d'ell, però sí, s'ha lesionat. El diumenge al Cora. Diumenge al Cora. Partit també complicat, no? Partit molt complicat contra un equip que està competint molt bé este any, que està dalt. I mira, ja aniran a per totes, igual que nosaltres. Nosaltres ja tenim que deixar a competir contra tot, m'adona igual qui siga. Jo el que volia és demanar-te també disculpes, perquè el diumenge passat, jugant en la partida de Copa contra el Quart, quedàrem en que quan s'acabara el partit parlaríem, però per unes circumstàncies o altres, pues, quan vaig arribar ja no quedava ningú. Sí, sí que és veritat que se van veure abans del partit i van dir, al final sí, se veiem, sí. Però al final els partits ixen... No m'ho vaig dir com nosaltres volíem i me'n vaig anar un poquet enfadat, pues, jo també sóc de metxa curta. Pues, i quan m'enfade sí, necessite pues, un temps per mi. Sí. Pues, a veure si és que al diumenge n'hi ha més sort en el Cora, a veure si realment ara remunta la situació, que és el que tots volem, no? Pues sí, la veritat és que sí, a veure si mos és la moneda cara i tot el treball que duem fent tota la temporada, pues, al final mos dona una alegria en 3 punts. Bueno, pues agrair-te que avui has que s'atés als micròfonos de Ràdio La Vall de Segó, com sempre ha sigut. Vosaltres, sí, sempre que m'ho demaneu. Si perc, a lo millor me costa més, però si empatem o guanyem, jo estic disposat. Això és d'agrair més en les circumstàncies que està l'Almenara. Gràcies. Moltes gràcies, capità. A vosaltres. Bueno, estem en Lorenzo Vicenç, és el concejal d'esports de l'Ajuntament d'Almenara, i estem així en el Camp de la Corona. Lorenzo, bona estrada. Buenas tardes. Bueno, ¿qué me dices del partido de hoy? Bueno, pues el partido ha estado muy entretenido. La verdad es que nos han dado una ilusión ahora, a última hora, el equipo, y hemos podido conseguir un punto, ¿vale? Que era un poco el objetivo, porque creo que estábamos haciendo buenos partidos, se está luchando, se está peleando, se está trabajando muy bien desde el equipo y desde el cuerpo técnico. Pues se está luchando para poder ir sumando e ir cogiendo motivación para la hora de poder intentar salir del pozo en el que estamos, y creo que pues no, más que al final continuaremos siendo los últimos, pero ese puntito y esos 3 goles y que el equipo trabaje y lucha, yo creo que es muy importante para nosotros, para el equipo y para todos. Yo creo que el equipo está por un buen camino. Parece mentira, ¿no? O parece que la gente diga, hombre, pero no se acaba de salir, pero yo creo que al final el fruto saldrá de todo el trabajo que están haciendo, tanto el cuerpo técnico como el equipo. Hoy se ha luchado mucho y ese puntito yo creo que nos va a dar ánimos y va a dar ánimos al equipo para que continúen luchando y trabajando para salir, que seguro que saldremos. La veritat és que la segona part de l'Almenara ha sigut prou més superior al Mare Nostrum. Ha sido más superior, ha tenido mucho el balón, un porcentaje muy alto de con el balón, y yo creo que al final en un contraataque que nos hemos quedado de piedra nos han marcado ese 2-3, y al final yo creo que era merecido ese empate. Yo creo que hemos sido superior, el empate justo, pero creo que podíamos haber merecido un pelín más y era la victoria. Jo crec que per la segon part que ha fet, l'Almenara ha merescut més que el Mare Nostrum. Jo crec que sí, que lo merecía un poquito más, pero bueno, yo creo que es que a conformarnos con ese punto y sobre todo con el gran trabajo que están haciendo. Com se veu des de l'Ajuntament la situació de l'Almenara? Bueno, desde el Ayuntamiento lo que hacemos es apoyar a la directiva, apoyar al equipo y al club, y nosotros, pues bueno, expectantes y dando ánimos y fuerza, que es lo único que tenemos que hacer, y en aquel momento que podamos ayudar al máximo para poder salir adelante. Pues moltes gràcies per atendre al micròfon de Ràdio La Vall de Segó. A vosaltres. Muchas gracias. Tertulians i seguidors del Cornet. Jornada 13 de regional preferent, i aquesta setmana afrontava els 2 últims classificats, l'Almenara Atlètic i el Mare Nostrum del Port de Sagunt. Partit disputat dissabte a les 16 hores a la Corona, i que comptàvem amb la presència de Juan Domingo per narrar el partit. Els 2 equips s'aixoven molt i de segur que anaven a eixir a per totes. Començar el partit, l'equip de Víctor Arnau va prendre la iniciativa del joc, buscant les bandes de Fran i de Luis i l'altura d'Iglesias. Però 10 minuts, una contra des del Port,
i Luis Rodrigo no va perdonar i va ficar el 0-1. Va ser un dur colp per a l'equip, però a base de cor i treball, als 20 minuts, cabotat de fren al palo, el baló se passeja per la línia, Iglesia l'espenta dins, ficant el 1-1 i donant alegria a l'equip i a la grada. A partir del minut 27, el partit es torna boig. Penalti de Luis, que agafa el delanter quan se n'anava a soles cara al porter. El jugador del Mare Nostrum llança el penal i va en batalla, fa un paradón i evita el que seria 1-2. Però no havien passat ni 2 minuts de la jugada anterior. Baló dividit dins l'àrea i van tornar a fer altre penalti. I esta vegada sí, Luis Rodrigo enganya a Iván i fica el 2-2. Quasi la para el porter, però el baló anava molt ben tirat. Tornava a ficar-se el partit cap amunt i la Mera ho intenta fins al descans, que s'acaba en 1-2. Després de passar per les banquetes, comença la segona part. L'Almenara se fa amo del partit, tanca el Mare Nostrum en la seva àrea a base de faltes i llançament de córner, però el baló no acabava d'entrar. Al minut 60, entren Eric i Pau al terreny de xoc i a partir d'aquest moment pareix que el partit canvia. 2 minuts des de l'entrada de Pau, este aprofita un falló del porter i fica l'empat a 2. Minuts molt importants d'Eric, que portava locos als defenses en les contuïnes entrades per banda i per al centre, fins que provoca un penalt al 78, un penalt prou rigorós, que l'àrbit va assenyalar. Llança a Fran i el porter li adivina el costat per on li tirava i el para. Este penalt, més que parar-lo el porter, jo crec que el va parar Mata, jugador que va estar a la part de nosaltres i que coneixia perfectament a Fran, però no llançava. Col dur per als nostres, que estaven jugant molt bé, veient una ocasió clara de gol per adelantar-se i que el temps s'acabava. Però la creu va ser al 88, una altra contra del Mare Nostrum, i Van Rollo, per dalt de l'eixida del porter, fica el 2-3. I a tot pareixia impossible. Entrem en el descompte, diverses faltes llançades i diversos corners, i en l'últim corner de centre Dani, cabota de Josep i fica el 3-3, resultat definitiu. Partit molt entretès, que qualsevol dels dos equips haurà pogut emportar, però que al final va acabar en tables que serveix per sumar un punt cada un, però continuen els dos a la part de baix. Al final del partit, el jugador del Mare Nostrum se va encalfar i l'àrbit va expulsar a 3 jugadors. Minuts abans havia expulsat al entrenador i a l'ajudant. Bueno, setmana que ve, desplaçament al Cora, per tratar de fer bo a este punt i continuar sumant. Bon Nadal i cuideu-vos. Adéu. Bueno, Aitor, esta jornada el quart ha descansat perquè li tocava per ser el grup d'impar. Sí, i bueno, no res, que Nereida mos deixa, eh? Diu que té moltes feines per davant. Sí. Nereida, com t'ho has passat? Molt bé, la veritat. Sí? Per repetir. Sí? Sí, quan tinc més temps. Molt bé. Ui. En més temps, no? Home, jo si vols el rellotge li dono un home. Més temps meu. Bé, moltes gràcies, vale, per haver igualment, vengut. Igualment, moltes gràcies. I que te vaig a bé. Molt bé, igualment. Ja mos ha deixat Nereida i nosaltres pues, anem a continuar. Què dius, Juan? Pues que mos queden 3 dies d'incertidumbre al quart. Perquè el dijous se fa el sorteig de la Copa. Ah. El dijous. Només espere que no sigui com el sorteig que han fet avui de la Champions.
Ui, xa, no sé què ha passat. Jo he sentit la ràdio i ha dit que s'ha tingut que repetir, el Madrid està desficiós. Ja tenia ganes de veure-los plorar, home. Ja. S'havia tocat el Benfica i ara resulta que s'ha tocat el Paris Saint-Germain. Exacte. No li ha agradat al president de la UEFA el sorteig i deia que estos estan intentant fer una altra competició que se repita, no? El tema no ha estat ahí, el tema és que... Han habido equipos que han coincidido en la misma fase de grupos. Ah, sí? Sí. És que equipos que han jugat en la fase de grupos ara els havien ficat, i per exemple, el Villarreal li havien ficat al Manchester United... Altra volta. És que... Que ha jugat en la fase de grupos. Home, això que m'enganye jo... Vale. M'enganye jo, vale. Però que se callen els dos... I claro, al Madrid li havia tocat el Benfica, que és un dels més assequibles, i ara li ha tocat el Paris Saint-Germain, doncs pues mira... Estan ells que... Mira, deixa-los que ploren una miqueta, una vegada en la vida. Bueno, Aitor, quart, Moncofa. Estos de Moncofa, què passa? Pues... Ho guanyen tot. Pues, a ver, no los he visto jugar, pero por lo que tengo entendido sigue siendo la misma plantilla, a lo mejor con algún cambio, obviamente. Pero es lo que hablábamos. Es un equipo que lleva, creo que, bastantes años juntos, jugando juntos. La dinámica la lleva muy buena, porque la llevan una dinámica perfecta. Encajan pocos goles y meten goles. Y gracias a eso están arriba. Y ahí está la martingala, está ahí. Exactamente. Si no me equivoco, creo que el otro día empataron contra un equipo de... Contra el Onda B. El Onda va a casa del Moncofa y empata. Sí. Es que... Y ahí guañaren 1-0 al Vilabella. Un resultado muy... ¿Ves? Pero portería a cero y la que tienen la meten. Sí, sí, sí. Es que al final es tener una buena dinámica, confiar en lo que tienes al lado y... Y es eso, es meter goles y que te metan poquitos. Y un pueblo ya este a llarg temps. Claro. Y que ahora están las replegantes fluch. Exactamente. Pero que respecto... O sea, antes habéis dicho, por ejemplo, que el Faura jugaba contra el Villarreal, ¿no? El juvenil. El juvenil. Pues tanto nosotros podemos dar la sorpresa al Moncofa, como ellos nos pueden ganar, como el Faura le puede dar la sorpresa al Villarreal. Es que no te puede... El fútbol es muy cabrón. No te puedes fiar. Sí, sí, muy caprichoso. Muy caprichoso. Pero bueno, un partit molt interessant per anar a veure. Sí. Sí. Un partit molt interessant perquè vosaltres teniu un ritme fort de xoc, i ells no se trobaran molt còmodes, no deuen de trobar-se còmodes, no? No, però en el campo, com és un campito pequeño, jo crec que tiene un equipo físico. Sí, tiene un equipo bastante físico. Entonces, en un campo pequeño, es que el campo de Benifairó están también que en el momento hay un momento en el que te complicas o un momento en el que te despistas, como es tan pequeñito el campo, El balón lo tienes en la portería. Y es que te lo puedes esperar todo en ese campo. Ya. Pero bueno, ya que puntuar, ¿eh? Sí. Ya estos últimos partidos ya mandan a tener una dinámica que no guanyem. Exactamente. Volver a la senda de puntuar. Pero ya esencial, ya es... moralmente para que nosotros nos enchufemos y más contra un líder como es el Moncofa, sí. Necesitamos el puntuar ya y quién sabe si eso, si la victoria sería muy importante porque no solo es por los tres puntos, sería por la gasolina que vos donaría a vosotros de autoestima. Que ya me está claro que la autoestima se veu, ¿no? que la teniu, pero el pas de les jornades i no guanyar, pues a poquet pareix que no, però... Te va pesando. Va pesant. I això té que recuperar-se el abans possible. Pues no res, i la Copa dius tu que fan el sorteig... El dijous, no? Sí. I, bueno, què serà la... Home, així estem especulant perquè... No, pues, això, perquè com es comencen de venir Carlopa, que siguin parellar equipos, pues igual l'últim que n'hi ha així de la província de Castelló és l'Almenara, la UDE, i igual mos pot tocar la UDE, que jo crec que o la UDE o el Pusol, crec jo. Sí.
L'U de Puigol, per proximitat, són els 15 quilòmetres. Sí, perquè després està el Montcadense, que està ja més llarguet, o el Patacona, que també està més llarguet, i això... I... Jo crec que Soneja també, equipo, però... És que el quart és l'únic equip de primera regional del camp de Morvedre que queda. Sí, sí, sí. L'únic. Sí, sí, sí. Allí, Aitor, jo sempre opino que no, a nosaltres no ens fa bé, però quan se deixa el camp, ahí no n'hi ha que guardar-se res. Allí sempre... a muerte. Sí, obviamente. O sea, nosotros lo que nos interesa, obviamente, es puntuar en Liga. Y el torneo, lo que es la Copa, pues al final lo juegas y lo que tú dices, una vez estás dentro, ya te dejas las uñas, te dejas, te dejas la, el alma por la victoria. Como te recuerdas de re, así ya que... Exactamente. Quieres la victoria, obviamente quieres la victoria. Y es lo que nos pasó contra la Menara, contra el Nules. Lo juegas y una vez ya estás dentro, lo quieres ganar. Aquí nadie quiere perder ni el parchís, vamos. Exacto, exacto. Es que debo de ser vecina. Sí. Perquè una persona no és una màquina. I no pots dir-li a la màquina un cafè en llet, apretes el botó este. I un cafè sols, i apretes l'altre botó. No. Les persones tenen que mantenir sempre la mateixa... Tenen que entrenar la mateixa dinàmica. Sí, sí. Que no podem permetir-nos el luxe de desconnectar. Esperem que facin un bon partit, Juan. Bueno, i sobretot el resultat que ens acompanyi. Claro. I com teniu el... Teniu baixes de lesions? O sí, vale? Sí. ¿No se recupereu a ningú? A ver, Kuma, el delantero, estamos esperando. A ver, Nico creo que ya vuelve también. Boira, no sé cuánto le quedará, pero también Boira es otro que le echamos mucho de menos, el capitán. Sí. Y, pero creo que volverá pronto. Joan ya está operado, así que Joan ojalá también pronto esté con nosotros, pero... No, confiemos. Ya lo sé, pero bueno, confiemos, a ver, en cuanto Joan pueda, porque también lo echamos mucho en falta. Y luego Mateo tampoco está. Mateo está en Estados Unidos. Está fuera, Mateo. Uh-huh. Está desde allí. Claro, Mateo está afuera y vendrá otra vez en enero. Pero nada pasa de... Los... Allí al Padre Noel, allí, al Padre Noel. Claro, el cabrón ha ido por todos los regalos de nosotros, vamos. Exacto. Entonces sí que tenemos baja, pero creo que recuperamos alguna. Supongo que para el día 9 ya estará así, Mateo, ¿no? También. Sí, tengo entendido que para enero vuelve. Para enero creo que vuelve. Es que el cuart, el día 9 va a casa al Vila de Onda. Sí, lo sé. Y después ve el fútbol base. El fútbol base los conozco. Sí, bueno, yo soy del puerto, entonces son... Y después tenemos dos partidos seguidos fuera ya. Sí. El Rafael Buñol y el de Chi. Bueno, esperen que se traga un bon resultat, que això és el que importa, no? Això és el que importa. Anem a veure. El Faura, ja per acabar. El Faura, teníem algo d'il·lusió en Betxí, però, bueno, el 1-0 en el minut 19, el 2-0 en el minut 25, i a partir d'ahir, el Faura, fins al 25, que estava el Faura controlant molt bé el partit, però bueno, els primers minuts sempre li marquen un golet i el minut 25 li marquen el segon i a partir d'ahir ja la dinàmica del xoc comença a canviar en contra, no? I en el 35 li fiquen el 3-0 i ja aguantaven tot el partit aixina, però haurem pogut ser, o sigui, el Faura, Aitor, havia tingut el 80% de la possessió del baló, però sense, a partir del minut 25 ja sense això que tens el baló però que no... Sin criterio, que no te condis per res, no? I aquells en contraatacs haveren pogut ficar 5, 6, 7 o jo que sé els gols, no? I això, pues els jugadors ho tenen que sentir. L'única cosa que està passant també que es poden, què te diria jo, Aitor i Juan, que poden pensar que està justificat, no? Justificat no està mai res, les derrotes aquestes no estan mai justificades, però consolar-se una miqueta, no? És que tenen 7 jugadors lesionats i 3 varen jugar lesionats, 10 jugadors.
Pero claro, es lo que he dicho, la plantilla es la que es y hay que afrontar todas las jornadas. Sí, nosotros, ya te digo, el cuarto estamos igual y es una pena, es una pena. Lo que pasa es que tanto, sí, es, no es excusa, pero sí. Pero sí, pero es una, un factor que tienes mucho en contra. Va a querer tener los 15 y chequete, pues con no ni a va pa chuar, pues va a volver a chuar un rato va a chuar. El Sebi también va a volver a chuar un rato que te los abductors hijos y también va a chuar un rato. Y Pipa va a chuar 20 minutos, yo soy de 20 minutos porque también está en los 15 y tampoco puedo chuar, pero es que no puede ser. Y después está Josué, está, está Diego, está Paco, Picasso, está Juanfran, está Abdón, está Carles, bueno, está Rubén también. Bueno, bueno, bueno. Hombre, ¿tú sabes quién delantera chuaben? ¿Eh? En la defensa que chua el partido anterior. Es que chuaben de defensa, de, jugaron de Mata y compañía, pasaron a la delantera. Y bueno, no es excusa, ¿eh? Yo tengo que repetir que no es excusa porque ya que lo que pasa es que, bueno, pues en estos casos, ¿qué pasa, Aitor? Que el entrenador, porque tú como también fas de entrenador, en estas situaciones, ¿cómo afronta una alineación? No, pues es que es una, es que en la, es como, por ejemplo, hacer un, intentar hacer una casa sin herramientas. O sea, o no, o con unas herramientas que no vas a avanzar lo mismo, o no va a quedar igual el resultado. No, si no puede, si el entrenador tampoco tiene la posibilidad de tener delanteros en condiciones que no estén lesionados, porque es como, yo qué sé, hablando a nivel profesional, es como si no tengo un delantero y tengo que poner a Sergio Ramos de delantero. No, al final puede, podemos hacer algo, pero no va a ser, no es su especialidad jugar arriba. Entonces, como entrenador, yo lo único que podría hacer es buscar una solución, improvisar alguna solución. Puede salir bien o puede salir mal. A Dele iba a ir bien 25 minutos. Claro, pero al final... Después ya... Sí, no, y además que el Bechi empezó mal, pero el Bechi no, es un, no era un equipo que iba a estar abajo. El Bechi, yo cuando jugué contra ellos, bueno, lo vi, no, un equipo bueno. Juan Parlata montó vega esa, dice, que el Bechi siempre... Tots els anys li fa lo mateix. Llevant de l'any passat que... O fa dos anys que ha baixat, per... s'encantarem en fitxar i... Es que és una pena. Jo, per exemple, empecé, este any empecé en el carril, en el carril. Luego pasé al centro del campo porque los mediocentros estaban lesionados. Y ahora un partido lo he tenido que jugar de media punta. lo que toque hacer se hará. Pero no es lo mismo que juegue, por ejemplo, yo qué sé, que juegue Joan Mangriñán, que te va a pelear unos balones de una forma, que yo que te lo voy a pelear de otra. Es que al final, pues eso. Si hay lesiones, tienes que tirar de lo que puedas. ¿Cómo ves a Pepe Segarra? Nos va a dar un respiro ese jugador. Claro, claro, claro. Nos va a dar un respiro ese jugador, madre mía. Es una pasada. El chulo que estaba el Ligis Bajat así, dijo que le agrada una animalada. Pep es jugar con un comodín. Pep es muy bueno y encima te da mucho respiro. Es como... Es, de verdad que es... Jugar con Pep es muy fácil. Sinceramente, jugar con Pep es muy, muy fácil. Tu, Aitor, tu te dones compte el treball que li feres a Moll el dia de l'Almenara, jugant tu de mitja punta? Tu saps l'espai que li donares? Es que esa es una cosa que me da mucha rabia de muchos jugadores. No digo, en este caso no estoy hablando de Moy, porque Moy lo que hizo fue aprovechar lo que yo le podía. Claro, claro, eso es lo que estoy diciendo. Pero hay muchos jugadores que se piensan que hacer un desmarque sin que te pasen el balón no sirve para nada. Tú haces un desmarque, bueno, arrastres, ¿no? Arrastras, ¿no? Arrastres. Yo lo, sí, precisamente a mí, todo, o sea, todo lo que llevo jugando a fútbol, me han enseñado que, bueno, el fútbol es un equipo, es un deporte de equipo. Si es, por ejemplo, yo voy a interceptar un disparo a puerta, ¿vale? De un equipo, del equipo rival, y me tiro, y él me recorta, el hecho de que yo me haya tirado para que él no chute... puede provocar que un compañero mío le quite la pelota. Claro. Sí, a mí me ha sentado, pero es que no me ha sentado, es que he tapado un disparo. Claro. Pues esto es lo mismo, yo puedo hacer un arrastre para que el otro, mi compañero, aproveche ese hueco, ese espacio. Entonces, sí, bueno, además que Moy es un tío que no le puede dar espacio.
Si a Moy le das espacio, es un jugador que te la puede liar. Lo que pasa es que le falta confianza. Y es que no te das ánimo de chutar faltes. Pero yo sé que tú les tires bien. Ya, ya. Es una cosa que quiero meterme ya en la cabeza, de que la mentalidad me cambie y le empiezo a pegar. ¿Pero es confianza o es que ni a me has chutado? Es confianza. Me has chutado, sí, porque sí. Es lo que hablábamos. Precisamente en el quart, si yo pido una falta, no me van a decir nada. Es que no me van a decir nada, porque encima es que no me van a decir nada. Hay muy buen rollo y si me veo en confianza para pegar una falta, le voy a pegar. Porque cualquier otro compañero le pega. Por eso no hay ningún problema. El único problema es eso, es falta de confianza, de querer pegar, de eso, de decir, te achuto yo. Me falta eso, yeah. El que me cambie ahí la cabeza y decir, el chip, te toca a ti, exactamente, el chip, te toca a ti, tienes la falta. Estás, digamos tú, a los chicones que peguen y ya, Exactamente, y por eso, tengo, o sea, bueno, lo que yo pienso de los entrenadores es que muchas veces intentan reforzar lo que ellos como jugadores han podido. Entonces, claro, las chicas, por ejemplo, que no tienen ningún tipo de presión, no van ni a bajar ni a subir, nada, que se olviden. Entonces, les quiero meter en la cabeza que disfruten del fútbol, que si disfrutas del fútbol, es un deporte muy bonito. Si dejas de disfrutar del fútbol, se te puede hacer muy duro. Muy mucha pesado, gente le ha pasado. Muy pesado. Entonces, pesado. Pues... Bé, però bueno, a poc a poc, jo crec que ahir el que esteu dient, Pepe, va donar molt d'equilibri a l'equip, sí. I va ajudar molt a lo que és el vostre xoc, i a Sorín li va fer, bueno, a Sorín i a vosaltres, no? Perquè tot és un equip, l'entrenador i els jugadors, va ser una aportació molt, molt important, no? Esperem que no, jo crec que no tindrà ningú pensament d'altra cosa. Bé, el Faura la pròxima jornada va rebre el Xitxes. El Xitxes és un bon equip per a poder-li guanyar, per a poder trencar aquesta dinàmica que estem. Enrique, que quan tu dius una cosa... Ja ho sé. No, home, no. Esta vegada el Faura... Jo crec que sí. Sí, el Faura sí. Però bueno, esperem que li guanyen al Xitxes... I que... Perquè quantes dies n'hi han de vacances, ara? Hasta el dia 9. Després del partit. Del 19 al 9. Del 19 al 9. Bueno, doncs pues unes bones vacances, no? Sí. Sí, això, el Torró, podré controlar-lo? Uf, jo, home, jo igualmente, jo continuo entrenando. Jo no, supongo que el quart entrenaremos algun dia. Sí. Aparte, jo quiero seguir entrenando. Con los pequeños, aún sigo, que yo también soy entrenador de chiquillos... Seguiré entrenando, con las chicas seguiré entrenando. El campo lo voy a pisar. Ya. O sea que el turrón continuará prohibido, ¿no? No, prohibido no. Prohibido no. Bueno, es que son prou días, ¿eh? Del día de 9 al día 9, para que use confíe. 20 días. Bueno, en campo falten 20 días. Pero 21 días, porque de 6 al 31. Y después el agua de foc, ya, el agua de foc, ¿eh? ¿El agua de foc? Sí. Sí, licor del polo, licor de... anís del mono. Ah, es que yo no bebo alcohol, yo no entiendo. Bueno, eso. Pero tú sabes que sí, sí. L'aigua de foc, pues, sempre està present ahí en la taula, i 10 dies, Juan, són molts dies, Dos què? Deixa'm dos minuts, Sí, sí. Bueno, pues esperem que el Faura recupere algun lesionat, el quart també, perquè estan els dos més o menys, i l'Almenara, pues, si no te lesionats, quan és l'Almenara? Eric se lesionà. Bueno, Eric... I Sergio també. Pues que busquen, que troben algú, que troben algú pa que el dia 9 el comenci a incorporar-se. Però quan? Que no siga del quart, Bueno... No ho sé, i això ja és qüestió d'ells. Jo ahir ja no... Bona vesprà. Finalitzat el partit. Veig-hi 3, Faura 0. Dir en primer lloc que hi ha que agrair als jugadors l'esforç durant el dia d'avui, sobretot de la gent que, a pesar d'estar lesionada, pues, ha volgut estar ajudant a l'equip. És moment d'estar junts, per la meva part donar-li aquest carinyo i aquest apoyo que els jugadors mereixen. És una situació complicada, ara mateix donant el 100% no ens està donant per ser un equip competitiu en primera regional, però bueno, l'equip està viu,
seguirà treballant, seguirà lluitant, seguirà millorant i esperem que pront i sobretot en el paró puguem recuperar a la gent, perquè som un equip que ara mateix està molt mermat per les lesions de gent molt important i que això és un, no té que ser una excusa, però sí és un hàndicap real que no podem deixar de mencionar. Vull sense anar més junts i si agarra l'alineació de la setmana passada on Mata, Marc, Adrián i Ariel eren la línia defensiva. Avui eren jugadors que estaven jugant en la punta d'atac, no? Degut a les numeroses baixes en la zona alta. I bueno, el que n'hi ha, pues, tenim que ajustar-nos, tenim que intentar almenys donar la cara. L'equip durant 25 minuts ha estat molt bé, ha sigut protagonista en baló, ha sigut l'equip que ha volgut generar i que no deixava cap opció al Betxí. Encaixem el primer gol després d'una bona parada d'Àlex, un tir de fora l'àrea, en el que ha sigut un clar fora de xoc, però bueno, l'àrbit no ho ha vist així. L'equip així s'ha alçat, ha seguit treballant, ha seguit generant. Però sí és cert que a partir del segon gol tot ha canviat, a pesar de tindre durant el partit pràcticament el 90% de la possessió. Ells en el 10% de la possessió era suficient per fer-nos mal, ens han fet 3, haguerem pogut ser 10 perfectament. I la sensació de que molt poquet els equips mos fan mal, torna a ser visible, pareixia que ho havien revertit, però bueno, esta és la nostra realitat. Ens alçarem i seguirem treballant com fem fins ara. Juan, sí. Què volies dir? Pues una cosa que no m'hagués agradat no dir. Però ahir, en el partit de les xiques, sí, en Benifairó, n'hi hagué una miqueta de jaleo. Ui! N'hi hagué una miqueta de jaleo perquè passava el mateix que passava en Faura en els infantils. No me digues. Sí. A 10 minuts del descans n'hi hagué un espectador que se veu que increpa l'àrbit i l'àrbit l'expulsa del camp. La veritat és que aquest espectador se n'anà en seguida. Jo no sé el per què, perquè això passava a la banda de baix i jo estava a la banda de dalt, en companyia d'altres 4 persones. No sé ni el que li havia dit ni res. La qüestió és que bonico no li hauria dit. Bonico no li hauria dit, això ho tinc clar. I se n'anà i l'àrbit, entonces, crida els dos delegats i se'n van al vestuari de l'àrbit. I al cap del rato ixen i reanuden el partit, ja acaben els 10 minuts que quedaven de la primera part i la segona part, sense ningú problema ni mig, ni en res a l'àrbit, ni res d'això, res, ja no passa res. Pràcticament el mateix que passa al Faura. Jo torne a repetir el que havia dit entonces. Jo m'ho haguera pogut callar i no dir res. Però com jo sóc igual que tu, que quant a lo de Faura, diguerem que això, a veure si és que no se repetia en ningú puesto, pues jo m'he vist en l'obligació de dir-ho perquè la gent ho sàpia. Però que va ser així. És que, no sé, en veritat, Aitor, no sé, aquestes persones a què van a fugir. I segurament seria el pare d'alguna cria. No sé. No puc saber qui és. Jo estava... Jo estava con las chicas, no me enteré, jo simplemente... Segurament. Vi que el árbitro pitó como el pito el final y yo me quedé, o sea, bueno, pitó para sacar a alguna persona, pero yo estaba con las chicas, yo estaba muchas veces con las chicas del banquillo y tal, no me enteré de nada, y luego me enteré de eso, de que paró el partido, no, se fue al vestuario, al cuarto de árbitros, y yo me quedé como diciendo, claro, no había entendido. Y ya, bueno, pues fueron a hablar los delegados, ya se llegó a un acuerdo, hablé con el entrenador del otro equipo también y se volvió a reanudar el partido. Ya, pero no, fue todo muy rápido. Es que això és molt trist. Això és molt trist. Jo recorde, ja anem acabant perquè ja se m'ha estirat una miqueta,
Recordo quan el meu fill jugava al futbol, que era... Jugava guai d'un milió de vegades, en companyia de Pepe, jugava en Xuts i en la Vall d'Uso, i tindria 10 anyets, 11 anyets, 12 anyets, i me resultava molt trist de que alguns pares, no tots, alguns pares, bueno, trenca-li la cama, trenca-li no sé què, de tot a l'àrbit. Héctor, això no pot ser. No, que va, que va. Això no té ningú entrellat. Què estàs ensenyant-li tu al teu fill? 10 anyets, 11 anyets. Mm. Què estàs ensenyant-li? 9 anyets. Jo me n'anava a l'altra part del camp. Sí. Héctor, sí, jo quan, no escoltar això. Jo quan veo un partit de futbol amateur o qualsevol tipus de partit de futbol, me gusta verlo solo o apartado por... Porque, coño, mira el fútbol, disfruta del fútbol ¿sabes? Y yo qué sé, y saborealo, no digas... Pero bueno, aquí sí que es verdad que cada uno pues vive el fútbol a su manera, lo hace a su manera. Una cosa es que esté de acuerdo, pero bueno, pues, tiene que haber de todo al final. Yo eso es lo que volía decir, a que la gente sabía que yo, lo que veig, yo digo, siga el equipo que siga. Yo fa saber, si lo fa bé, le diré que lo fa bé, y si lo fa mal, diré... En este cas, no és ninguna culpa del club. No, això és d'una persona que ha perdut els modos, i això no pot ser. Jo demano des d'ací altra vegada que no passi en ningú camp. Que no passi en ningú camp, perquè això no beneficia a ningú. És que no beneficia a ningú. Per primera, aquesta persona tingué que anar-se'n del camp. I per segon, havia deixat a la gent xerrar allí perquè diuen, bueno... Això en base a que ve, i ja està. Tres més. Bé, Aitor, pues bueno, moltes gràcies per haver vingut una tertúlia més. A tu. Esperem que la pròxima jornada de Moncofa senga el ferro, senga el ferro, i que s'emporta un sofoco, sempre estaria bé, que alguna vegada els isques melons salats, entens, no? Que no els isca sempre dolços. Sí. Que una vegada salat. I no res. Gràcies per haver vingut. Juan, gràcies també per el que estem fent així. I no res. Aneu al camp del municipal de Benifairó i aneu al municipal de Faura. Els dos equips vos necessiten. I l'Almenara que va al Cora. Si teniu previst veure a millor que esteu fent una reforma de taula, lleig o algo, pues aprofiteu el viatge i que mirin algun escaparate o algo de taula. És que t'oblidaves del meu segon equip, home. Primer ha dit els dos equips de casa i l'altre al Cora. Aneu que Almenara vos necessita, encara que sigui anar al Cora. Més que mai. Tu saps el que diuen... En tots els whatsapps i tot el que m'envien, tots els d'això, defensem la corona. Defensem la corona. Bueno. Ells diuen que defensem la corona. Jo corona no ne tinc. Però és el rei. Cuideu-vos, perquè això del virus també està pujant els índices, Faura, l'equip de Faura, dos jugadors, crec... en quarantena. No sé si... Bueno, vosaltres con el Chuare no sabreu molt. Però el virus està allí. Cuideu-vos.